Són alguns els cartells que es poden veure a l'escola Joan Camps i Giró de Bellavista. L'AMPA d'aquest centre públic està mobilitzada per evitar que l'escola perdi una de les línies AP3 de cara al pròxim curs, tal com pretén la Generalitat. Diuen que la decisió del departament s'ha basat només en l'oferta i la demanda i proposen que es baixin les ràtios, una decisió que asseguren que és beneficiosa tant per alumnes com per mestres. Està bé que ells mirin la demanda que hi ha de data de preinscripció, però és que durant tot el curs a totes les escoles van arribant famílies. El problema és que si no baixen la ràtio i tallen línies, el que fa és forçar les ràtios que tenim. Perquè si una escola està a 24 o a 25 de ràtio, si ve una família, doncs clar, l'agafaran. I si nosaltres aquí a Bellavista ja no tenim espai, perquè aquí hi haurà una línia plena, a Colors hi ha una línia plena, pues, o aniran a Corró o es quedaran aquí forçant la ràtio, augmentant els nens a les aules. L'AMPA explica que compten amb el suport del regidor d'ensenyament, que hauria demanat, de moment sense èxit, una reunió amb el departament. També diuen que han fet saber el seu cas a Josep Bargalló, que s'ha compromès a parlar amb ells un cop hagi assumit el càrrec de conseller. Ells s'han basat en uns números de demanda i un cop entres a l'escola com a segona opció, com a tercera opció, és una escola que te l'estimes, perquè és una escola on la gent treballa a gust, on els nens venen feliços. I nosaltres com a pare farem el possible per tirar endavant l'escola perquè no es mereix el tracte que ha tingut per part del departament. Perquè ens estan prenent els recursos dels nostres fills. L'AMPA ha recollit 1.000 signatures de suport a les seves reivindicacions i aquest dimecres les han entregat als serveis territorials. També compten amb el suport de les altres AMPAs de les franqueses.